Malestar entre els representants de la Cambra de Comerç de Terrassa que denuncien la manca de respostes efectives per part de l'administració. Apunten a una paràlisi institucional que obstaculitza les propostes per reactivar l'economia. Bona nit. Nou rècord en l'evolució de l'atur. Porta 9 mesos consecutius a la baixa, una continuïtat que no s'ha donat mai en els darrers 16 anys. El novembre es tanca amb 13.010 persones sense feina a Terrassa, un descens de 362 persones, que equival a un 2,7%. La taxa d'atur local és de l'11,4%. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat en 4.219 persones, un 20,9%. Aquesta tarda ha obert la pista de gel a la plaça Nova després que l'any passat no es pogués instal·lar. Fa 30 metres de llarg per 14 d'ample, 400 metres quadrats de superfície i té una capacitat per a 80 persones. La pista de gel obre cada dia fins al 9 de gener. La Cambra lamenta que veu obstaculitzada la seva activitat per la manca de respostes de l'administració. L'entitat reclama a la Generalitat un finançament extraordinari. Calcula que tancarà l'any amb un dèficit de 215.000 euros. Malestar entre els representants de la Cambra de Comerç que denuncien la manca de respostes efectives per part de l'administració. Així ho ha expressat el president de l'entitat, Ramon Talamàs, en la trobada anual amb els mitjans de comunicació. En aquest sentit, els responsables de la Cambra assenyalen una paràlisi institucional que obstaculitza les propostes per reactivar l'economia. Alguns exemples, diuen, són la falta de coordinació entre el Ministeri i la Generalitat en les obres de la B40, així com les dificultats en el finançament públic de l'entitat o la descoordinació general en les convocatòries dels fons europeus Next Generation. Un desgavell. Sincerament, nosaltres ens veiem que se'ns demana una cosa, que la treballem, la presentem i no tenim resposta. I la Generalitat va, ja dic, hi ha una direcció general de fons europeus i llavors hi ha uns departaments que tiren endavant altres temes. A l'espera d'aprovar una nova llei catalana de cambres, les 13 entitats que formen el Consell General ja han sol·licitat un ajornament del pressupost 2022. És també una mesura per reivindicar el finançament extraordinari que esperaven rebre de la Generalitat i que finalment no ingressaran. En aquest sentit, la Cambra de Terrassa preveu tancar l'any amb un dèficit de 215.000 euros. Tot i així, l'entitat assegura estar més activa que mai i en la seva estratègia prioritza seguir donant suport als negocis del territori. És per això que entre els seus objectius hi figura el de jugar un paper important en la transformació digital de les empreses. Com a repte de futur, a l'horitzó hi ha la creació d'un centre d'innovació digital de referència. Això és el que en termes europeus se'n diu els Digital Innovation Hubs, que són aliances que permeten que succeeixin projectes d'alt impacte en els territoris perquè es provoqui aquest procés de transformació digital. Els representants de la Cambra també han incidit en la importància d'altres àmbits com la transformació energètica, l'economia circular i l'aposta per la formació professional com a canal d'inserció laboral de la població més jove. Continua la davallada en el nombre de desocupats. En el cas de Catalunya, el passat mes de novembre es van registrar 8.000 persones menys sense feina. Es tracta de la xifra més baixa en un mes de novembre des del 2008. Terrassa segueix una tendència molt similar. Nou rècord en l'evolució de l'atur. Porta 9 mesos consecutius a la baixa, una continuïtat que no s'ha donat mai en els darrers 16 anys. Fins ara, aquest rècord era de mitjans del 2018, amb 8 mesos seguits de descens. El novembre es tanca amb 13.020 persones sense feina a Terrassa, un descens de 362 persones, un 2,7%. La taxa d'atur local és de l'11,4%. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat en 3.380 persones, un 20,9%. A la comarca, l'atur ha baixat en 1.246 persones, un 2,6%, i es situa en les 47.016. La taxa és del 10,41%. Al Vallès Occidental hi ha gairebé 12.000 aturats menys que fa just un any. La desocupació baixa en tots els municipis, excepte a Gallifa, Ullastrell i Sant Quirze.
Campanya per municipalitzar l'atenció domiciliària s'ha presentat aquest dimecres amb el naixement d'una plataforma que vol aconseguir que l'Ajuntament n'assumeixi la gestió directa. L'objectiu és poder oferir la millor atenció alhora que es garanteixen els drets de totes les treballadores. Treballadores del Servei d'Atenció a Domicili de l'Ajuntament han demanat, amb una concentració davant la Torre del Palau, la municipalització completa del servei i que la gestió la faci directament al consistori. Es queixen que des que el servei es va externalitzar, les condicions laborals han empitjorat. Argumenten que les empreses que ho gestionen només busquen el benefici a canvi de reduir els salaris i els drets de les treballadores. Retirar descongelacions de conveni, hores que no es paguen, hores negatives que augmenten, hores positives que desapareixen i tot a favor sempre de les empreses. Contratació per sota de la nostra categoria laboral. Jornades laborals mal planificades i mal coordinades. Horaris canviants sense cap mirament per als usuaris i les treballadores. D'altra banda, les treballadores concentrades també demanen que s'aturi el projecte Illa, un projecte que, segons han explicat, les obligaria a coordinar i organitzar el servei. Això comportaria més hores de feina i més responsabilitat que no es remuneraria. Que l'Ajuntament de Terrassa es comprometi fermament amb uns serveis públics i qualitat, de qualitat, de titularitat, gestió i provisió 100% pública. Que s'abandoni definitivament la idea d'implementar el projecte Illes, qualsevol altra mesura que suposi una sobrecàrrega sense remuneració per a les treballadores familiars a la ciutat de Terrassa. El SAT Terrassa té unes 300 treballadores, gairebé totes dones. Les manifestants encara no han parlat directament amb l'Ajuntament, però diuen que seguiran amb les mobilitzacions i que portaran la petició al ple municipal. Neix un fòrum de municipis per treballar pel Parc Natural de Sant Llorenç. La primera trobada s'ha fet aquest dijous a Matadepera. L'objectiu és crear un marc de col·laboració entre les localitats que envolten el parc per ajudar a preservar aquest espai natural. Matadepera ha acollit la primera trobada del Fòrum del Parc Natural de Sant Llorenç, una reunió d'alcaldes i representants dels municipis que envolten l'espai natural i amb la presentació i participació de la Fundació Patrimoni Natural. D'aquesta primera reunió en sortirà un espai de treball dels municipis, no vinculant pel que fa a la gestió del parc, però que abordarà aspectes com el tancament per alt risc d'incendi a l'estiu o d'altres tipus de mesures preventives. El que es tracta és de crear un òrgan no vinculant, un òrgan de debat, perquè els alcaldes i regidors es puguin coordinar. Aquesta és una mica la filosofia i que, evidentment, avui comença aquí a Matadepera, però esperem doncs, que es puguin fer properes reunions en d'altres municipis de l'entorn natural. Terrassa és un municipi que compta en aquests moments amb aproximadament 760 hectàrees de terme municipal dins del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac i a més ha presentat una proposta conjuntament amb els ajuntaments de Matadepera, de Vacarisses i de Viladecavalls perquè aquestes hectàrees de parc natural dins del terme s'incrementin aproximadament fins a les 2.000 hectàrees i aportar doncs, aquesta visió preservacionista que des de l'Ajuntament de Terrassa tenim pel que fa als nostres espais naturals que no només volem preservar sinó que a més volem ampliar. La idea és que les properes reunions es celebrin en els diferents municipis vinculats al parc natural i que formin part de la nova plataforma de treball i de debat d'idees i propostes. Els voluntaris del Centre d'Atenció d'Animals Domèstics de Terrassa fan una crida a la ciutadania perquè porti roba d'abric per als animals del refugi. L'objectiu és aconseguir, sobretot, mantes que ja no es facin servir per protegir els animals de les baixes temperatures d'aquests dies i les previstes per aquest hivern. Les mantes o altres elements d'abric es poden portar a qualsevol dels 6 punts habilitats per l'ocasió. Són la farmàcia Les Arenes, la perruqueria Dolores de Can Boada, l'establiment Bestioles del Roc Blanc, Hort i Jardí de la Maurina, el Centre Cultural El Social, al carrer Font Vella i també a Moreno 112 de Sant Pere Nord. El grup de dones participants en el projecte Teixint Vivències, Teixint Emocions i diferents grups de joves del Districte 2 han participat aquest dijous al matí en la creació d'un mural col·lectiu al recinte de l'antic Mercadal. La il·lustradora argentina Vicky Cuello ha estat l'encarregada de dirigir aquesta acció artística que s'enmarca en la programació del 25N a Terrassa.
Les activitats han continuat a la tarda amb una tertúlia a la plaça de Torre-sana sobre les dones gitanes a l'espai públic. La xerrada ha anat a càrrec de Paqui Perona, presidenta de Veus Gitanes. També s'han fet tallers, una performance contra la violència de gènere a càrrec del grup de joves de l'Esplai Tremola, una actuació de trap i una xocolatada. L'any passat no va poder ser, però aquest sí. Des d'aquesta tarda ja es pot gaudir de la pista de gel a la plaça Nova i estarà instal·lada fins al 9 de gener perquè tothom pugui gaudir d'una estona de patinatge. A més, cada dia reserva una franja de temps sense música per a persones especialment sensibles al soroll. Són els primers usuaris de la pista de gel de la plaça Nova després que l'any passat no es pogués instal·lar. S'havia d'obrir divendres passat, però les pluges van obligar a ajornar la data. La pista fa 30 metres de llarg per 14 d'ample, 400 metres quadrats de superfície i té capacitat per a 80 persones. El tiquet costa 5 euros, patins inclosos, i dona dret a 30 minuts de patinatge. Uns collarets amb llum verda canvien a vermell quan s'acaba el temps. Es poden trobar tiquets al preu rebaixat de 3 euros en comerços de la ciutat. Si calen guants, es poden aconseguir per 1 euro i mig i els grampons per acompanyants per 3. He vingut aquí perquè ella m'ha convidat, vale? I sempre m'ha agradat patinar. Em sembla una activitat molt divertida per fer amb nens i amb la família també. Jo he vingut perquè m'agrada molt patinar sobre gel i bueno, vaig trobar a faltar bastant la pista l'any passat quan no la vam posar. I llavors pues, és el primer dia i tenia moltes ganes de que l'obrissin. Doncs perquè ho tenim prop de casa, ja teníem l'experiència de l'any passat o fa 2 anys, que no me'n recordo, i ens va agradar molt. I volíem tornar-hi. Doncs he vingut perquè a mi m'agrada molt patinar amb que no sàpigui. La pista de gel obre cada dia fins al 9 de gener, de 5 de la tarda a 9 del vespre, i els caps de setmana i festius també d'11 a 2. A partir del 22 també obrirà els matins d'entre setmana. Les nits de Nadal, Cap d'Any i Reis tancarà a les 7. Les escoles i entitats de capacitats diverses i de lleure poden demanar hora per a grups els matins de dilluns a divendres. Cada dia es reservarà una franja de 2 hores sense música per a persones sensibles al soroll o amb trastorns de l'espectre autista. I des d'aquest dijous també es pot gaudir d'un dels espais més emblemàtics i tradicionals en aquestes dates prenadalenques, la Fira de Santa Llúcia. Després que l'any passat estigués provisionalment al Passeig del Comte de Gara, ara la fira ha tornat a la plaça Vella i serà fins al 20 de desembre. Tot plegat amb les mesures necessàries per garantir la seguretat sanitària. En aquest mercat s'hi podrà trobar, com sempre, tot tipus de decoració nadalenca. Des de la molsa i les figures per fer el pessebre, fins a les ponsèties i els arbres de Nadal, passant per tota mena de guarniments florals i artesanals. La Fira de Santa Llúcia està organitzada per l'Associació d'Amics de la Fira de Santa Llúcia amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. El calendari de la cultura popular 2022 mostra els assajos de les colles castelleres en blanc i negre. Les fotografies són obra de Lluís Clotet, que ha volgut mostrar el camí que han fet les colles cap a la normalitat del col·lectiu. Se n'han editat 700 exemplars. La coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa ha presentat el calendari de 2022. És el 10è consecutiu i per primera vegada les fotografies no seran de les actuacions a les places ni en color. Lluís Clotet ha captat els preparatius d'aquests grups per recuperar els carrers després d'un any sense activitat. Per això són retrats en blanc i negre dels assaigs i de la feina interna de les colles en aquest camí cap a la normalitat, el lema d'aquest any. La idea principal és aquesta, o sigui, el blanc i negre és per marcar el que significa aquest any a la cultura popular i els assaigs és el que m'agradaria que fos la preparació de cara a que l'any que ve hi hagin actuacions. Sempre hi ha algun lema, no? Aquest any, camí cap a la normalitat,
Esperem que, oi, que aquest caminet no sabem com de llarg és, esperem que no sigui el cap a Itaca, que és allò que, saps, que no s'hi arriba mai. L'almanac recupera el color a la portada i a la contraportada com a esperança i símbol de superació de la pandèmia. Per segon any consecutiu, a cada mes, s'assenyalen les cites culturals més importants dels 35 grups i colles de la coordinadora amb les il·lustracions d'Anna Clarian. Els 700 exemplars editats es poden aconseguir a les entitats i també a moltes llibreries terrassenques. El preu és de 10,05 € per als membres dels grups de cultura popular. I els parlem ara d'un altre calendari per al 2022, en aquest cas el gastronòmic. Cada mes de l'any recull la relació dels productes de temporada i de proximitat. Se n'han editat 2.000 unitats que es poden recollir gratuïtament a l'Oficina de Turisme i també als mercats municipals. La cuina i els productes de proximitat han estat l'ingredient principal a la presentació del calendari gastronòmic de l'any vinent presentat aquest dimecres a la Masia Freixa. Volem posar en valor la gastronomia, aquests productes i els productors locals i donar un impuls necessari en el sector primari. És una iniciativa que ens permet complementar l'oferta turística singular de la ciutat de Terrassa vinculada amb això, amb aquesta marca de la Terrassa gastronòmica. En aquest calendari ha col·laborat el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i la Fundació Sant Galderic, junt amb el suport dels productors i elaboradors de la Terrassa gastronòmica. L'almanac informa d'aquelles activitats gastronòmiques de la ciutat, així com dels festius. També s'hi poden trobar fotografies de productes locals a cada mes. A part d'això, trobarem una relació de productes de temporada, productes d'horta, dels nostres pagesos i pageses de Terrassa i de l'Anella Verda i de la comarca, i les parades a on es podran comprar dels mercats municipals, així com les masies on es produeixen i els diferents punts de venda i els diferents punts de producció. Tot remarcant l'impuls als productes de proximitat, Forn ha presentat una novetat per a aquesta quarta edició: la cistella de productes de la Terrassa gastronòmica, on en col·laboració amb l'ecobotiga La Garenca es posa a la venda una cistella moda de regal per a aquestes festes de Nadal. El futbolista terrassenc Dani Olmo és un dels tres nominats a millor jugador català a la novena gala de les Estrelles que organitza la Federació Catalana de Futbol. L'acte es farà el dilluns 20 de desembre. El davanter del Leipzig competeix amb els també davanters Gerard Moreno, del Villarreal, i Adama Traoré, del Wolverhampton, de la Premier League. La nominació d'Olmo té a veure amb els èxits de la passada campanya. Una lesió ha fet que aquesta temporada no tingui el mateix protagonisme a l'equip. L'Agarem va ser un dels puntals del conjunt alemany i també de la selecció espanyola, amb qui es va proclamar subcampió olímpic a Tòquio i amb qui ha aconseguit la classificació per al Mundial de Qatar 2022. S'han confirmat els pitjors pronòstics i el davanter del Terrassa, Carlos Martínez, haurà de passar pel quiròfan. Les últimes exploracions confirmen la gravetat de la lesió, un trencament del lligament creuat anterior del genoll dret que es va fer en el partit disputat contra l'Ebro al municipal de Can Anglada. Tot i que encara ha de passar unes últimes proves, s'estima que el jugador terrassista estarà de baixa uns 6 mesos i es perdrà el que resta de temporada. La direcció esportiva del Terrassa no descarta buscar un davanter al mercat d'hivern. El futbol base pren el protagonisme a aquest pont de la Puríssima, ja que no hi ha competició de Lliga. El JAVAC organitza a les seves instal·lacions de Can Jofresa la 6a edició del torneig d'hivern de futbol 7. També primer memorial José Luque, en record de qui va ser directiu i qui va morir durant la pandèmia. Hi participaran més de 1.200 jugadors de les categories Prebenjamí, Benjamí i Alaví, procedents de 82 equips de tot Catalunya. Serà de dissabte 4 a dimecres 8. Davant l'absència de l'Espanyol, els planters del Barcelona, el Girona i el Cornellà aspiren a fer-se amb el títol en les categories preferents. Hi ha molts equips, no es pot inscriure més perquè... Aleshores sí que és un torneig que ens agrada, el fet de poder portar equips de fora, per això, perquè no sigui al final un torneig que ens enfrontem contra tots els equips que juguem durant tota la competició. És a dir, venen equips com l'Estil de Tarragona, com Reus, de Lleida ve el FIF Lleida, ve l'Atlètic Segre, és a dir, al final són equips de totes les províncies per poder competir contra equips que normalment no ho fem durant l'any.
Esperem que ens vingui molta gent. Evidentment que hem aplicat mesures de seguretat amb el tema del Covid, mascareta, sobretot, això és un tema que tindrem molt controlat, o bastant controlat, i intentarem, perquè va s'ajuntaran bastanta gent, i això pot, més que res, perquè no ens provoqui alguna situació que ara que està en aquests nivells que està ara la pandèmia, que ens té tots una miqueta espantats. Contundent golejada de l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa per 6-22 a la seva visita aquest dimecres a la piscina de l'Escola Zaragoza en partit ajornat. Les angarenques han resolt el partit per la via ràpida, amb dos parcials de 2-6 en els dos primers quarts. Tot i que el quadre aragonès s'ha posat amb avantatge, amb un 2-1 inicial, el Terrassa ha començat a exhibir tot el seu potencial en atac i el descans ja guanyava per 4-12. A la represa, les agarenques han mantingut la intensitat i la contundència amb un nou parcial 2-7. La boia Paula Camús ha estat la màxima realitzadora amb 5 dianes. Amb aquest triomf, el Terrassa li treu el tercer lloc al Mediterrani, tot i que tenen els mateixos 18 punts. L'aixecadora del Club de Peses Terrassa, Montse Alcova, ha finalitzat vuitena al Campionat del Món de Parahalterofília, que ha tingut lloc aquest dijous a Tbilisi, a Geòrgia. L'atleta de Castellbell i el Vilà ha aixecat 104 quilos en els tres intents, tot i que els àrbitres han considerat nuls els dos primers. Alcova, que no s'ha pogut preparar al 100% per aquest Mundial, no aspirava a podi, però sí a batre la seva plusmarca estatal, que és de 107 quilos. La marca la va aconseguir en els darrers Jocs Paralímpics de Tòquio d'aquest estiu. Malgrat no poder assolir un nou rècord d'Espanya, Alcova ha complert els objectius d'acabar en el top 10 mundial en la seva tercera participació en aquest campionat. La Institució de les Lletres Catalanes tanca l'any amb un homenatge a Marta Pessarrodona per la seva llarga trajectòria en el món de les lletres. Ha estat aquest dimecres a l'Ateneu Barcelonès en un acte on s'ha fet una projecció audiovisual, una taula rodona i un recital amb Glòria Coll Domingo i Maria Callís a partir de poemes de l'escriptora terrassenca. La mateixa autora ha tancat l'acte. Marta Pessarrodona és poeta, assagista, narradora, traductora i també crítica literària. El 1997 va rebre la Creu de Sant Jordi, que atorga la Generalitat de Catalunya, i ha estat guardonada amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i el Premi Nacional de Cultura, entre molts d'altres. Però realment, el segon dia de signar el contracte de lloguer... El projecte artístic pedagògic Virals s'estén a 7 instituts de la ciutat. Es tracta d'un espai de trobada entre joves per la millora del benestar emocional. Els mateixos participants han valorat l'experiència. Els darrers 3 mesos, un grup de 17 adolescents de 7 instituts de Terrassa s'han trobat setmanalment a la sala cúpula del Teatre Principal. Han creat, han escrit, han pintat i han reflexionat sobre la seva realitat i les seves emocions. Formen part del projecte Virals, un espai de trobada entre joves de diferents realitats i entorns socials que, a través de l'art i el pensament, treballen la millora del benestar emocional. Virals va néixer el curs passat a l'Institut Montperdut i aquest any s'ha extès a 7 centres d'educació secundària més. Es decir, que fuera un espacio de encuentro, de creatividad, donde nosotras trabajamos desde 3 ejes fundamentales, que es desde cómo gestionarse emocionalmente y el autoconocimiento, pero desde las herramientas de la filosofía, y en concreto de la filosofía más sapiencial, y desde las artes escénicas. Els mateixos participants han valorat l'experiència de formar part d'un projecte com aquest. O sea, esta sala ya representa muchas emociones, muchas experiencias, muchas risas, muchos lloros también, muchos lloros. A través de esto yo también he podido experimentar muchas emociones y aprender a reconocer cómo me siento, tanto mentalmente como físicamente. Es una oportunidad para conocer realmente cómo son las personas y cómo tratan a los demás. Sin prejuzgar. Te expresas emocionalmente de la forma en la que te sientes más vivo, ¿no? Actuando, pintando, escribiendo. Es algo que no se suele hacer la gran mayoría de veces, ¿no? O sea, los jóvenes solemos callarnos todo. La sessió final de Viral serà oberta al Teatre Principal el proper 12 de desembre a les 6 de la tarda. El projecte ha comptat amb el suport de la línia d'ajuts Terrassa Crea.
Teatres i sales d'assaig d'arreu de Catalunya es preparen per acollir l'activitat dels grups de pastorets que ultimen els preparatius per arrencar la imminent temporada. En el cas de Terrassa, els pastorets del Social tornen al teatre principal a l'espera de poder tenir ja acabat el nou Teatre Regina l'any vinent. Els pastorets del Social tornaran per Nadal al teatre principal, després d'un any de no representar-se a causa de la pandèmia. La història nadalenca de Pastors, Àngels i Dimonis recupera el teatre municipal perquè les obres de rehabilitació del Teatre Regina no s'hauran acabat a temps per a les representacions aquest any, tal i com havien previst des de l'entitat del carrer Fontvella. La principal novetat és que hem de tornar-lo a fer al teatre principal. No? Ens hauria fet molta il·lusió poder tornar aquí a casa perquè les obres del Teatre Regina, doncs, veritat que van bé, però bé, s'han endarrerit una mica i la veritat és que seria massa just pensar en poder-los fer aquí. Hem de tornar al principal, contents, evidentment. Després d'aquest any de pandèmia, crec que tots i totes tenim moltíssimes ganes de tornar a fer els pastorets. La gent també té moltes ganes, no?, de tornar a fer un Nadal normal i, evidentment, un Nadal normal és pastorets. El Social també ha tornat a ajornar d'altres actes per commemorar el centenari de l'entitat, com ara una funció de pastorets amb actors històrics. Aquest any els pastorets es podran veure en 6 sessions a partir de Sant Esteve, totes a 6:45 de la tarda. De moment, l'única restricció per al públic per prevenir la Covid-19 és la d'assistir a les sessions amb mascareta. Uns 60 pastorets de la Coordinadora de Catalunya també han encetat la campanya de pastorets aquest any. Convidar-los a seguir la tradició en pastoret, la tradició nadalenca, anar-los a veure i fomentar, a fi al cap, unes coses molt nostres d'aquí a Catalunya. I dintre del Nadal crec que els pastorets és una cosa prou important per tenir en compte tothom i viure-la. Doncs ja ho veuen, 2 de desembre i l'agenda plena d'activitats per gaudir dels actes més tradicionals. Acabem aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat. Que passin bona nit.